La comissió del Premi Mussol va decidir atorgar el guardó d'enguany a l'emissora municipal Ràdio Sant Quirze, coincidint amb el seu 10è aniversari. Ràdio Sant Quirze és un mitjà de comunicació viu, participatiu, que compta amb la col·laboració de particulars, veïns i veïnes de Sant Quirze i de diverses entitats locals que emeten programes propis. Aquesta col·laboració fa possible gaudir d'una programació variada i de temàtica diversa que dona qualitat i prestigi al mitjà. Recentment, a més, s'ha creat una nova entitat local anomenada Associació Amics de Ràdio Sant Quirze, que ha nascut de l'emissora municipal i està formada per persones col·laboradores del mitjà radiofònic. El ple de l'Ajuntament de Sant Quirze del Vallès va ratificar el passat 25 de febrer per unanimitat la concessió del Premi Mussol de Sant Quirze 2016 a Ràdio Sant Quirze. El 89.5 de la FM, la música que et fa sentir a casa. Entreteniment positiu a Ràdio Sant Quirze. Ràdio Sant Quirze, sempre al teu costat. Bona festa major des de Ràdio Sant Quirze. Com els mussols, tenim els ulls ben oberts. Ara tu, obre bé les orelles. Ho sabem tot de la nostra ciutat. Demanem la presència a l'escenari de l'alcaldessa, il·lustríssima senyora Elisabet Oliveres, dels portaveus dels grups municipals, Albert Falgueres, Mercè Vallès, Sílvia Peralta, David Sánchez i Marta Baldric, i el senyor Moisès Bruc, president de l'Associació Amics de la Ràdio i de la resta de col·laboradors i col·laboradores de l'emissora que ens vulguin acompanyar aquí a l'escenari. Sisplau. Pren la paraula el senyor Moisès Bruc, president de l'Associació Amics de la Ràdio, i també intervindran altres companys de Ràdio Sant Quirze. Hola. Moltes gràcies a tots els assistents, a l'alcaldessa Elisabet Oliveres, a l'alcalde de Sabadell, als regidors i regidors de l'Ajuntament, Sergi de Dios, el nostre director, a la meva família i a tots els que esteu aquí. És dimecres, sona el despertador a les 7 del matí. Em llevo ràpid, vaig a treballar. Els companys de feina diuen que els dimecres estic més feliç. Segur que sí, els dimecres tinc ràdio. Arribo a la ràdio pels vols de les 8 del vespre. El Carles, el nostre tècnic, ja hi és. De vegades penso que el Carles viu allà, perquè és que sempre hi és. Li dono el guió i els MP3 que punjarem avui al programa. Entro a l'estudi, m'estudio el guió. S'està bé a la ràdio. De fons se sent el que s'està emetent a Ràdio Sant Quirze. De cop i volta, el Carles comença a fer senyals. Falten 2 minuts per 8:45. La moixiganga està a punt de començar. Uf, em comença a pujar l'adrenalina. Em poso els auriculars i ja sona el single de Ràdio Sant Quirze. Estic a punt de començar. Nervis, emoció. Sortirà bé el programa? Sona la sintonia del programa. Ja no hi ha marxa enrere. He de parlar. Tinc 3 minuts i 26 segons per fer la presentació i quadrar-la amb la sintonia. I 6 fulls de guió. En aquest moment em venen les paraules que un dia em va dir el Sergi: no corris a la presentació, sembla que tinguis pressa. D'acord, avui no correré. Llegiré el sumari amb tranquil·litat. El llum vermell s'encén. Ara sí que no hi ha res a fer. El cor em va sent. De vegades penso que el meu cor se sent per la ràdio. Començo a parlar. Saludo els nens i nenes que escolten la ràdio i els explico què farem avui al programa. Perfecte. Presento el primer tema de la nit i em preparo per la secció de la setmana. Tot va rodat. La música sona just al moment. El col·laborador és a l'altra banda del fil telefònic. Tot va molt bé. Ara ja estic a mig programa. Estic disfrutant molt. Arriba el moment de Circ Petit. Aquí em relaxo molt, ja que està pregravat. Miro el rellotge. Ja és aquesta hora? Com pot ser que hagi passat tan ràpid? Li dic al Carles que busqui una cançó de bressol de 2 minuts.
perquè avui el col·laborador ha xerrat molt i tinc poc temps. Convido a tots els oients a tornar a sintonitzar el programa just d'aquí una setmana i s'acaba el programa. Encara tinc l'adrenalina pujada. Surto de l'estudi i penso, m'encanta fer ràdio. En fi, només volia explicar-vos com ens sentim cada vegada que tots els col·laboradors de Ràdio Sant Quirze ens posem davant del micro. I us voldria donar les gràcies per aquest premi que avui rebem tots els que fem Ràdio Sant Quirze. Moltes gràcies per deixar-nos fer el que ens agrada, ràdio. Bueno, que sabeu que som molts i ens agrada molt parlar, així que parlarem tots. No em faré els saluts a les salutacions protocolàries perquè no me les sé, em sap greu. Però abans de qualsevol altra cosa, moltes gràcies a tota la gent que ha fet possible aquest premi des de que els vam proposar fins que l'han votat. De veritat, moltes gràcies. No sabeu el que és rebre un reconeixement a 10 anys de feina, perquè 10 anys donen per molt. Vist el vídeo ja sabeu la meva història, però el que no sabeu és el que va passar després. Quan vaig acabar la meva intervenció, el Sergi em va dir: hòstia, Xavi, sí que has crescut, t'has fet molt professional. Em va fer molta il·lusió que el Sergi em digués això, encara que si ho penses bé, no sé quina imatge de mi tenia el Sergi abans. Però és normal, jo sempre he estat el nen de Ràdio Sant Quirze. Tots els que van començar a la ràdio fa 10 anys eren bastant més grans que jo. I jo m'he fet gran a la ràdio i, com deia, he après. Amb tota la meva època estudiantil, on més he après ha estat a Ràdio Sant Quirze. I he passat per 4 emissores més, algunes fins i tot líders a Catalunya. Però en cap lloc he après com a casa, com a Ràdio Sant Quirze. I és per la llibertat creativa que ens han deixat tenir. Sí, sempre hi ha algun tema que no pots tocar massa, tots sabem quin, no? Vale, ja està. Però a part d'això, llibertat. He fet zàping, humor, debat, videojocs... Això he fet jo. Però els meus companys han tractat multitud de temàtiques diferents i ho han fet de múltiples maneres. Potser hi ha ràdios amb més audiència, però us puc assegurar que cap li arriba a la sola de la sabata a Ràdio Sant Quirze amb creativitat. I en 10 anys, això no ha canviat. Estaria bé tenir més audiència? Poder tenir més repercussió? Sí, home, a mi m'encantaria que la gent del poble em parés i em digués: oh, em va encantar l'últim que vas fer. Però aquí no importa el que diguin quan tu saps que estàs fent una de les millors graelles de la ràdio local del món. Molta gent de Sant Quirze no sap el que s'està perdent ara mateix. Així que, amics i companys de Ràdio Sant Quirze, sortim d'aquí amb el Premi Mussol i amb el cap ben alt perquè ens ho mereixem. I perquè 10 anys només són al principi. Visca la ràdio i visca Ràdio Sant Quirze. Bueno, bona nit. Jo no porto el paper, me l'he deixat. Són aquests temes que queden a última hora, però el tinc aquí al cap. Sí, com deia ell, 10 anys. Els tres vam coincidir iniciant la nostra entrada dins de Ràdio Sant Quirze i la veritat és que jo, acostumada a parlar en públic, la veritat és que aquesta adrenalina que deia el Moisès és el, de fet, setmanalment és el nostre gimnàs. Ho sento, el club de Sabadell, que sapigueu que aquí tenim les pujades d'adrenalina, pugen i després tornen a baixar i fem unes peces importants. 1 hora dura el programa, 1 hora amb la que participem activament, no només amb el nostre programa, sinó que sabem què s'està passant en aquell moment, en aquella línia. I de fet hem crescut tant que ara mateix ens poden escoltar per tot arreu. El que sí que ens queda molt clar és que els de casa ens escolten cada setmana. Que sí? Sí! Veieu? Si és que al final vosaltres mateixos ho dieu. Visca Sant Quirze i, com no, Ràdio Sant Quirze. Bé, jo no tinc res que dir del meu programa. Sí que tinc que dir que som molta gent fent ràdio, com veieu, però que hi ha 2 persones que sense elles no podrien fer la ràdio. I aquestes persones són el Carles i el Sergi. Cada dia, quan arribes a la ràdio, tenim la sort de tindre en Carles. Són ells els que han guanyat aquest premi, són ells els que ens porten a continuar, els que quan acabem ens diuen: ho has fet molt bé, tu saps que ho has fet molt malament, però ells sempre ens donen aquests ànims. Felicitar Ràdio Sant Quirze, però en especial el Carles i el Sergi. I gràcies a tots. Jo, si em permeteu, com que soc sabadellenc, soc de la Ceba, vull saludar el meu alcalde. Hola. Però, com que també col·laboro a Ràdio Sant Quirze, vull saludar la meva alcaldessa. Però, com que a més treballo a Castellà i no hi és alcalde, vull reivindicar aquesta nacionalitat vallesenca que tinc, vallesana. Soc del Vallès, perquè és que és això. No, només volia dir, vull agrair especialment a l'Ajuntament,
per aquest recolzament, però jo també, se m'ha avançat la Laura, sense el Sergi no hi ha ràdio, però sense el Carles tampoc no hi ha ràdio. Jo em sento molt a gust a Sant Quirze, de fet, em sento ja del Mussol, jo també m'hauria d'apuntar i m'hauria de fer del Mussol, i agraeixo especialment al Sergi, vull repetir, el Sergi perquè és el que em va obrir les portes d'aquesta ràdio, de la que ja em sembla que no podria marxar mai. Gràcies. Bé, jo no vull dir, com aquí qui diu, gran cosa, perquè per molt que hagin dit molt el meu nom, jo ja ho he dit al vídeo. Ràdio Sant Quirze són ells i elles i els que es mereixen aquest aplaudiment que els hi donarem. Ells són Ràdio Sant Quirze, de debò. I disculpar la presència del meu company, el Carles Cerquera, que m'ha trucat, que es trobava malament de la panxa. No sé si és que ja passa o què, però m'ha dit que estava malament de la panxa. Li feia molta il·lusió venir aquí, però no ha pogut venir. Per tant, des d'aquí també una forta abraçada pel Carles, que sense ell, com diuen ells, sí que no hi hauria ràdio. I ara, sense més dilacions, que hem parlat molt, el que sí que donarem la paraula a la il·lustríssima senyora Elisabet Oliveres, alcaldessa de Sant Quirze del Vallès. Doncs bon vespre a tots i totes, alcalde de Sabadell, tinents d'alcalde, regidors, regidores, representants de l'Institut Guttmann, del Club de Natació del Club, president i membres de l'Ateneu, veïns i veïnes, doncs bona vesprada a tots. Gràcies per acompanyar-nos avui. En primer lloc volia felicitar amb ells, jo vaig al revés de l'ordre. Volia felicitar Ràdio Sant Quirze i volia felicitar a tota la colla, perquè ja veieu que són una bona família, perquè fan possible que Ràdio Sant Quirze existeixi. Quan va néixer Ràdio Sant Quirze vam triar l'opció de fer una graella de voluntaris. Es va fer un curs de formació on es va explicar com funcionava, com es feia la ràdio, com es produïa un programa, i a partir d'aquí es va anar fent la graella. I realment durant aquests 10 anys ells mateixos l'han anat fent créixer i l'han anat transformant en el que és. Sí que és veritat per això que, malgrat que el Sergi ho diu d'una manera molt discreta, dirigir la ràdio no és res fàcil. I no és res fàcil perquè, a més, ell ho fa, ara darrerament fa uns quants anys ja, fent altres activitats, que també li ocupen molt d'espai, com és ser tècnic de cultura en un ajuntament com el nostre, que fa moltes coses. Per tant, en Sergi és aquella veu que sentim greu i radiofònica que ens agrada a tots molt, és una visió oberta i fresca i engrescadora del que ha de ser la ràdio, jove, perquè va començar molt jove, va treure una nota brutal a la prova d'accés a la ràdio, però realment ets molt jove. I realment ha crescut també, com deia en Xavier, tots dos han crescut dins de la ràdio i realment ha posat el seu to, la seva manera de veure i d'entendre, i que sigui així, una ràdio plural, oberta i com l'hem transformat. L'altra persona a qui tots ja n'heu parlat una mica però que penso que no podem oblidar és en Carles. En Carles és molt més que un tècnic de so. Acompanya, anima, fa amistat amb qui fa ràdio, és un somriure etern, sempre està disposat a col·laborar, sigui a l'hora que sigui, a l'hora que els hi vagi bé els companys que ho fan voluntàriament, de fer ràdio s'adapta a l'horari que demanen i fa ràdio. Ràdio Sant Quirze té més de 22 programes. Jo estava comptant l'altre dia a la graella i hi ha més de 22 programes que parlen de tot. Ja ho heu vist, cadascú ha anat presentant el seu, però realment hi ha una inquietud important de fer que el poble es cohesioni, que el poble creixi, que el poble conegui, que el poble el sàpiga. Ahir pensava, quan fem el Premi Mussol, a vegades, aquells valors que posa l'Ateneu els complim enguany? Doncs jo penso que els complim amb escreix. Ràdio Sant Quirze són savis, són optimistes, tenen sort o la generen, fan adeptes a través de la ràdio a la carta, perquè sabeu que com que els veïns de Sant Quirze la majoria no hi som, sentim la ràdio baixant-nos a la carta. És l'única manera de poder sentir els programes probablement d'una manera tranquil·la. Per tant, fan adeptes i això ens garanteix nocturnitat, perquè t'enganxes i vas a dormir tard.
té aquesta cosa. I també tenen aquell punt de solidaritat oberta, sigui amb el programa de la Laura, o sigui perquè col·laboren ara mateix amb la plataforma de veïns i veïnes i que treballem conjuntament de Benvingudes Refugiades. Per tant, jo penso que enguany hem cobert amb escreix tots els objectius de l'Ateneu també i podem dir que és un premi Mussol del tot. Com s'ha dit, per unanimitat vam aprovar que fossin Premi Mussol i bé, estem oberts de nous reptes que a mica els anirem desvetllant i els anirem fent créixer, però sí que és veritat que aquest juny ja farà un any que comencem a retransmetre els plens, es van començar a retransmetre els plens en directe, hi ha activitats d'infants i joves a les nits per anar a gravar programes i per tant ens anem adaptant a allò que el poble ens demana. Tan sols donar-vos les gràcies, animeu-vos a que continueu fent-ho com ho feu, de manera lliure, espontània i divertida, que continueu sent aquesta família i no us en canseu. Moltes gràcies. També aprofito per felicitar els dos guardonats del Premi Mussol de l'any, l'Institut Guttmann i el representat pel seu director, el doctor Josep Maria Ramírez, i el Club de Natació Sabadell a través del seu president, el senyor Miquel Torres. El treball incansable en la investigació de l'Institut Guttmann, la motivació davant del repte de tornar a aprendre a viure, l'acompanyament en l'acceptació d'una realitat que fa canviar la manera de veure la vida i el món, la voluntat i la tenacitat de cercar solucions on d'altres desisteixen i l'acompanyament que fan a les famílies, juntament amb una formació de grans professionals, penso i estic segura que mereix la nostra admiració, reconeixement i agraïment. I també agrair-vos aquesta visió que teniu de país, que ens ajudareu a fer-lo gran de ben segur. El Club de Natació Sabadell, per mi també és el club, jo també soc sabadellenca de naixement i també he viscut la meva infantesa dins del club nedant, aprenent a nedar. Evidentment és un club carregat d'èxits, moltíssims. Enguany feu 100 anys, l'Institut Guttmann en fa 50. Agrair-vos els obsequis que ens heu fet, ens han fet molt goig. Què és important d'aquest club? S'han dit moltes coses, però bàsicament és que representa la comarca, probablement és qui fa anar més enllà, quan parlem del Club Natació Sabadell ens ubiquem al Vallès, i ens representa com a país també. Esteu plens d'èxits, desitgem que en tingueu molts més, que continueu fent aquesta tasca de fer créixer persones, no només esportistes, sinó que a més els acompanyeu amb la seva formació d'estudi, però també amb els seus valors, per tant, agrair-vos enormement la tasca que esteu fent. I ara sí que ja ens ve la ciutat mussola. Tots heu explicat que si per la festa major, que si ens venien, que si ens deien mussols. Ara l'alcalde en Juli em deia, per fer les paus, si de cas, que l'Ateneu vingui per l'Aplec de la Salut a vendre mussols a Sabadell. I que ja ho sabeu, si voleu fer l'armistici enguany o el fem l'any vinent amb els 25 anys, això ho heu de decidir vosaltres, però en tot cas acceptem plenament. Jo diria que enguany hem fet més les paus amb més coses, Sant Quirze i Sabadell. I especialment per això que ens deia Manel d'anar a la dreta o a l'esquerra, jo diria que els que som aquí tots tenim clar on anem i sabem ben bé on tenim l'esquerra i que cap allà hi volem anar, tot i que ja hi som, però hi volem anar més. Tenim en Matías aquí que ens va mirant el Juli i ens vigila i ens diu que sí, que ha de ser així. Jo tinc la Marta allà que també m'ho recordarà que sí, que ha de ser d'aquesta manera. Bé, amb Sabadell, clar, jo també soc filla de Sabadell, per tant, tinc tots els meus records d'infantesa i una part petita de la joventut molt lligats a Sabadell, però el que sí us haig de dir que ara realment és un repte important per la nostra comarca tenir aquest espai de representació i penso que val la pena tenir i poder compartir aquesta visió conjunta de la comarca, respectuosa amb el medi natural, conscient de les moltes realitats, com deia en Juli, i necessitats que viuen els nostres veïnats, preparada per esdevenir motor econòmic, això en la B30 ho reivindiquem i així volem ser-ho, d'aquesta república, penso jo, no només d'aquest Vallès, sinó d'aquesta república que estem construint. I estic convençuda que són reptes que farem front conjunt, amb un bon veïnatge que ja el tenim fet i que l'anirem assentant. Volia aprofitar abans d'acabar, agrair al cor de cambra, sobretot la cançó de bressol que ens ha fet.
perquè amb ella ha fet un homenatge molt especial a unes víctimes d'una situació injusta del tot, d'una guerra i d'un exili brutal, i sobretot a la ineptitud d'aquests governs que es fan dir de primer món, que vergonya ens fan a tots, i que per tant amb les seves veus puguin anar reivindicant i vagin movent consciències, perquè realment fa molta falta. Res més, recordeu-vos que demà tenim l'aplec, que tenim totes les parades de mussols i hi ha tot d'actes. Suposo que l'aplec de la colla de l'Ateneu ens en tenen una de preparada grossa per l'any vinent, perquè fan 25 anys i ja se sap, quan la canalla se't fa gran, demana coses grosses. Agraïu-vos molt aquests 24 anys, que ens hàgiu mantingut una tradició, que ens l'hàgiu creada i l'hàgiu mantinguda. Com deia en Juli, el record o fer preservar les tradicions populars, Sant Quirze en teníem poques, se n'ha creat una que ara ja és molt, que va molt enllà. Agraïu-vos molt aquesta feina que feu, amb la il·lusió que la feu, i esperar amb moltes ganes l'any vinent. Que tingueu una bona nit tots. Gràcies.